Estem aquí a l'Ateneu Popular de l'Eixample, que enguany ja hauríem de celebrar el desè aniversari de l'ocupació o rehabilitació d'aquest espai. I avui, 8 d'abril, és la data que el jutge tenia previst realitzar el desallotjament. Teníem data d'un sol dia, l'acusació va pagar el dipòsit, el qual directament vinguessin de fora de seguretat al desallotjament, i a hores d'ara són quasi les 10, portem aguantant des de les 8 del matí la convocatòria pública i tota la nit la convocatòria dels processos que estan participants a l'Ateneu. Aquí resistint, hem realitzat una biblioteca, llibres pels veïns que hi havia dintre, veient les coses de l'Ateneu. Ara hem realitzat també una xocolatada, un esmorzar per tota la gent que s'ha anat passant, d'altres centres socials afectats també per desallotjament, el mural, que mai acabem de fer ara, i un taller de bicicletes. I res, també manqué encara l'espera. En cas de que avui no ens desallotgin, doncs seguiríem fent les activitats que tenim previstes durant tota la setmana. I les faríem aquí a l'Ateneu. Que ens treuen fora, anirem aquí a cantó a la plaça i seguiríem. Tenim les activitats previstes fins al divendres i dissabte. I això, ja. Ser la data del divendres, que és l'escollita cap a l'estat. I el passi de... sense el Parlament. Sí, això seria un dijous. Sembla el dijous. Són les entrevistades del Parlament. I dissabte. I bé, us esperem a tots els veïns. I els que